El Premi Nacional de Comunicació Digital és per... La xarxa més. La xarxa més! La xarxa més és la manera d'adaptar els continguts que produeixen les ràdios i les televisions locals als nous hàbits de consum per part de l'audiència. A més, amb la passarel·la que hem estrenat fa pocs dies amb 3Cat ens permet fer xarxa també amb altres operadors públics, que és una manera d'optimitzar recursos i de fer un millor servei a la ciutadania. Després de 2 anys de tenir la plataforma en marxa, estem molt contents d'haver rebut aquest premi i des del punt de vista digitals, els evolutius que hem anat fent, la plataforma ha anat creixent per ser molt més visible el contingut de les teles locals, per donar-li el valor que es mereix. És molt important la comunicació en general i la comunicació de proximitat ho és també molt. Al final els ciutadans necessiten tenir informació d'allò que passa al seu entorn, al seu carrer, al seu barri, a la seva ciutat, i la comunicació de proximitat hi donem molta importància, crec que és molt rellevant i crec que té un futur molt esperançador, molt positiu de creixement. I jo crec que el premi que se li dona avui a la plataforma, a la primera OTT, la primera plataforma que es va fer a Catalunya a la xarxa, és molt important per 2 qüestions, perquè es premia a la innovació i a la vegada es premia les bones pràctiques dintre del que seria la comunicació i els mitjans de comunicació territorials, que són rigorosos i que fan servei públic. Per tant, jo crec que avui és un doble motiu de celebració i només cal felicitar a la xarxa.